Molt bones. Bé, avui us volia ensenyar una alternativa gratuïta a Photoshop. Bueno, és un Photoshop, però és limitat. És via web. Heu d'entrar a l'adreça photopea.com. A baix a la descripció us deixaré l'adreça. Bueno, i és això. És gratuït perquè veieu que hi ha tot d'anuncis, però que portes una estona ni te n'adones que estan aquí. Està molt limitat en quant a funcionalitats, però jo crec que pel que la majoria de nosaltres necessitem us compleix la mar de bé, d'acord? Llavors, per exemple, anem a fer veure que volem treure al fons d'una imatge. Imaginem que tenim una imatge i necessitem treure-li el fons. Doncs ara, per exemple, tenim aquest ormenet d'aquí. Vale. Doncs ara volem treure-li aquest fons blanc o li volem canviar, d'acord? Llavors anirem aquí, això que hi ha com una mena de fava, doncs seleccionem la vareta màgica i si per exemple cliquem en el blanc, doncs veiem que ens ha seleccionat pràcticament tot el blanc. Què passa? Aquest d'aquí dintre no l'ha pogut seleccionar. Per què? Perquè tenim marcada aquesta casella que el que fa és que quan troba una paret, perquè ens entenguem, d'allà no passa. Quan nota un canvi de color, no passa. Llavors, deseleccionem el que teníem seleccionat amb Ctrl+D. Ctrl+D és anul·lar la selecció, o per exemple aquí, veus? Ctrl+D és deseleccionar. Llavors, ara que teníem això desmarcat, hem clicat i ja ens ho ha agafat tot. Vale. Ara tenim dues opcions. Com que tenim tot el blanc seleccionat, si apretem la tecla d'esborrar, ja se'ns elimina tot el fons. I llavors ara li donem aquí i exportar com a PNG i ja tindríem el personatge sol. Li donem a desar i ja se'ns baixaríem sense el fons. Però imaginem que, per exemple, ara volem cobrir volem canviar el color blanc per un altre color. Llavors podem agafar el cubell de pintura, que el tenim aquí, i cliquem així. Què passa? Ha pintat la part seleccionada que teníem. Llavors, si tirem enrere, fem Ctrl+D i eliminem la selecció, fem una capa nova i pintem. Què passa? Ens ha tapat el senyor perquè la capa la tenim per sobre. Doncs l'arrosseguem així cap a sota i ja està. Tenim el senyor per sobre de la capa, per tant ja es veu com s'ha de veure. Què passa? Amb aquest tipus de color es veu bé. Però si, per exemple, posem un color fosc i tenim aquesta capa, tenim el cubell de pintura seleccionat, pintem. Què passa? Veieu? Si ens apropem, veiem que es veuen una mica de restes de blanc. Llavors, per això és millor no col·locar aquest... Quan fem aquest tipus de retalls, és millor que els fons siguin clarets, amb tons que siguin més aviat clarets, i així ens evitarem que se'ns vegi les imperfeccions, d'acord? Ara, si ens apropem, per exemple, ja no es veuen tant com abans. O sigui, quan més similar al color d'origen sigui, o sigui, el blanc, millor. D'acord? Bueno, i llavors ja està. El mateix que abans. Exportar, si li doneu a PNG, es mantindria tal qual, però el més normal és descarregar, quan no té transparència, descarregueu un JPG, perquè així baixa més comprimida i pesa menys. Això era tot. Si, per exemple, voleu que us faci tutorials més extens sobre cada eina d'aquestes, m'ho comenteu
Jo no sóc un expert en Photoshop, però bueno, us ensenyaré el que bonament sàpiga, d'acord? Doncs res, si us ha agradat, doneu-li a m'agrada, subscriviu-vos i doneu-li a la campaneta i bueno, així ens veuré que val la pena que us continueu fent aquest tipus de vídeos, d'acord? Vinga, fins una altra. Adéu.